temas que hem tractat avui, hi ha un acord en el tema de la incapacitat transitoria, de forma que es pugui cobrar el 100% en cas d'hospitalització, intervenció quirúrgica i processos oncològics, que això és una reivindicació sindical llarga, per tant, no és tot el que demanava en el cas d'IT, però això s'ha assolit definitivament per part del govern, el qual pues, per totes les persones afectades és un avenç important. S'han compromès a donar el 100% en aquests tres supòsits d'IT que ara no hi eren, que és intervenció oncològica, processos oncològics, intervencions quirúrgiques i processos d'hospitalització. D'acord? Aleshores, el tema de retribucions, ens han vingut en la situació de dir que, home, mides concretes no tenen, però que volen és reduir una paga del mes, perdó, de l'any 2013. Per part de la UGT no entenem d'on ve aquesta xifra de 730 milions d'euros. Podrien ser 50 euros o 2.000 milions d'euros. Està així, presentat així pel govern, està així de justificat que sigui 730 milions o 740. Per què? Nosaltres preguntem des de la UGT per què, quin pla té aquest govern amb l'administració pública a Catalunya. En cap moment s'ha expressat, només s'ha expressat en la mesura dels que ells anomenen mesures, que no és altra cosa que retallades. D'altra banda, sembla aquest govern que no hagi entès que van haver-hi unes eleccions al mes de novembre i que el govern que ha sortit resultant no pot ser aquell govern prepotent de l'any passat. Aquest govern ha d'escoltar i ha d'atendre les nostres raons. A nosaltres ens demana propostes, estem farts de fer propostes. Van en contra de l'administració VIP, de los privilegiats, van en contra de l'opacitat dels organismes autònoms existents, van en contra de les externalitzacions que estan fent i que són multimilionàries. S'estan pagant en diners de tots externalitzacions de feines que es podrien fer perfectament en els departaments. Aquestes dades hem demanat i la UGT ha fet preguntes concretes i peticions de dades concretes ja, i anirem fent-ne més. És intolerable seguir a ser. Han d'entendre que abans de pressupostos, tant els representants dels treballadors com el Parlament mereixen un respecte. No es pot, en pròrroga pressupostària, intentar aprovar una mesura que a la babalà xifren amb 730 milions d'euros. El dia 26 ens concentrarem davant de tots els departaments i tots els centres de treball de la Generalitat, ja siguin sanitaris i docents. I el dia 17 proposarem a les entitats cíviques, com la Plataforma Prou Retallades o el MUCE i altres de caràcter unitari i social, fer una gran jornada en defensa dels serveis públics.